A veure si aconseguim... Si aconseguim superar el capítol 1. La música mola molt, espereu. Després de 18 anys sense poder jugar, tornar a disfrutar d'aquest joc és algo brutal. Bé, tenim aquí la de Dios. Vull veure si tot va bé, si ja estem en flyer. Vull saber-ho. A veure, anem a seguir a través del mòbil. Jo crec que sí. Live. Vale, per tant, suposo que m'esteu escoltant. Per algun dia d'aquests hi hagi molta gent al xat, ara mateix segur, aquestes hores segur, però ja que el petit ha costat fer-ho dormir. Doncs anem allà. A veure, tenim aquesta tia aquí. El problema són aquests. Jo no vull agafar la... El problema és que se m'ha encapritxat en no agafar la metralladora, que és el més fàcil, que serà que sí o sí el joc m'obliga a agafar la metralladora. Jo no vull agafar la metralladora. Vull fer un altre intent. Vull fer un intent en què tiraré la moneda d'aquí i aquest tira d'allà. Que no, no? Let's give this wedding present a spin. Y'all ready? I'm on it, don't push me. The show goes on. Ignore it. Ah, pues res. Em veu aquella noia allà. Però no sé si em veuria si estic agenollada. Anem a mirar? Què ha fet, això? Què fa l'altre? Jo havia tret apretat el 4. Let's give him some trouble. Vale. A veure, anem allà. Un. Tiro la moneda. 4. Tiro el franco. I m'escapé. L'ho aconseguit. Vale, tornem a tirar la moneda. Listen, Mr. Cooper. If you help us defend the ranch, Sí que havia acabat. I'll tell you where Frank went. You drive a hard bargain, Miss O'Hara. Pues I sabe que ho he know how to aconseguit. play my cards. Però ja que ho vaig fer. Bueno, pues sabe que ho he aconseguit. Not Deu a mirar. problem. Per aquí, senyor Cooper. Què fa, senyor Cooper? Fuck. Is that? Viu que puja per aquí, senyor Cooper. La caguem l'últim moment, no? Caguem per si de cas. Però serà que ho tingui sentit. This is much better than ¿Qué moneda? standing guard. Oh yeah. Yeah. I ja estem. Bien. I got you. Vale, pues sí. Hem acabat, senyors i senyores. Pues al final no he fet servir la metralladora. Ja sabeu que no és per dir això. Sorry, I'm awake. I'm awake. El caràcter estava So fent you un must be Mr. Cooper's friend, Yeah, and you are? Kate O'Hara. Pleasure to meet you. Yeah, Hector. Pleasure to meet you. So, how was the wedding? Stop trying to impress a lady. We're heading out. Listen, I got someone that could help us. Damn good marksman. Si lo veiem Thing l'enclau, is, no? he doesn't work for free. I'm sure Higgins has no objection to this investment. All right, Hector, you go with Miss O'Hara. Vaja, que ha robat a l'alcalde I per think we have pegar until sundown el before francotirador. Ben comes Pues to the ja. ranch. I'll see you there. You got it, amigo. Vinga, Thank you, anem Mr. allà. Cooper. No need to thank me. We have a deal, don't we? This Frank must be a hell of a guy if you risk your life like this to find him. Wouldn't be the first time. Well, you better hurry. We'll be ready for you at the ranch. Molt bé, Let's hope so. pues let's go. So, why are we defending a ranch now? Well, it's a long story. I'll explain on the way. Vale, pues te l'explicarem. Ja ho he sentit. Ja està.
Com mola, tio. M'agrada aquesta situació. Bé, el que faré serà parar, perquè vull gravar això. Vale? Vull gravar aquesta part i així ja comencem amb el segon capítol. Aquí. Aquest seria... Bé, de fet encara estem al capítol 1. Bueno, aquest seria el Rancho d'Ohara. Però el que us he dit abans... començarem... El que passa que... Jo crec que sí, després m'ho deixarà seleccionar. Bueno, anem a veure l'inici. O no, no. Bueno, seguim, sí. Així ja anem. Pensava que la dificultat sempre doncs la poso difícil, Volia parar, però és igual. Seguim avançant i així seguim el capítol. És el capítol 1. Veure el capítol 2. Si pensava que el capítol 1 acabava abans. Tam. Pues vinga, anem al ranxo d'Ohara. El ranxo. Mira l'oncle. On està l'oncle? Bueno. Veig que les cinemàtiques s'han posat aquí. Stop hitting your damn thumb. Sorry, Mr. O'Hara. We're as ready as we're gonna be. Tell the others to head home. Got it. Good luck, sir. Good luck, sir. Good luck. Is that the last of the tar oil? Sure is. We poured the others out like you asked. We're gonna put some fire under their asses. Mira, s'ha quedat tenen aquí. Cooper. Look who's here. Reinforcements have arrived. Glad you two could make it to our little barbecue. Barbecue. Who's the scarecrow, amigo? The name's McCoy, amigo. McCoy? Never imagined I'd fight side by side with a Scotsman. No offense. None taken. Listen, we saw riders coming down the mountain pass. All right then, let's get to it. Two of you are gonna stay out here and pick off the bastards one by one. Sí, perquè és el càmera. I got a good bottle of whiskey for the one who kills the most. Deal? Whiskey, huh? You're on. I'm gonna hide down at the boathouse. Good man. Good man. What about you, Mr. McCoy? You think you can do better than Mr. Hector? Like I'm gonna lose to a Neanderthal like that. Pues vinga. Keep that whiskey ready. Vinga, el whisky. Let's go, el whisky. No, yeah. Never told me your friend had the charm of a rattlesnake. Don't worry about him. I'd say we better head inside too before they fall in. Alrighty. Let's show those bastards who's the boss on this ranch. Uncle Ian? There's more, yeah. What's wrong, Katie? This is all my fault, isn't it? What the hell are you talking about? If I hadn't lost the deed in the first place... Oh, Katie. Higgins screwed over everyone, not just you. Yes, but... No buts. We're gonna get through this. We always do. Let's go. You're probably right. Come on. Let's show these company dogs why you don't mess with an O'Hara. Pues, des juga, pues vamos allà, perquè en Cooper i els seus amics van a matar un a un, i ja sabeu que jo no penso que servir les armes a foc. És una arma que em posi, a més, a sobre és una dificultat plena. Genial. Ja veurem tot s'encarrega. Continuem. Ja veieu les cinemàtiques? Surten així, perquè estic jugant a 4K i suposo que no una qualitat. This is our land, you bootlicking piece of trash! Crawl back to DeVid and tell him that! Well, sounds like they're occupied. Guess it's time to earn my pay. Vale. Pues, doctor, let's go. What's keeping that big oaf? Don't tell me he's still hiding in the boathouse. Bojo? Guess I'll head there and take a look. Company men all over the place. Good thing it's nighttime. Nighttime. Let's go. All I gotta do is stay low and avoid the light. First, though, I gotta deal with these jokers. Anem a veure què diu. Veig que ja jo no s'ha entrenat. Pues let's go. Sembla que només tingui el senyor McCoy. Pues anem a veure què diu. On my way.
Mira, quina pista, vale? Per cert, Gordon, que si no haurem de tornar a fer-ho tot, ja saps. Aquest joc he guardat, aquest tio. Ah, vale, si tenim una altra habilitat que és noquejar, pues bueno, no queixarem. Vale, és que s'ha cas va... ja no està mai. Pues dret, Stocked up. A Pues single anem a vial això, should va. do the trick. Però què té? Handle with care. I got a feeling about this. I don't have many of these. Pues és així. It's all right. I should deal with them before they wake up. Vale, a veure què diu, eh? Perfecte. Vale. D'acord. Let's keep moving. That stick hard to get past in the light. I should snuff out the lamp. Might even lure the guard. Un, dos... I... a veure. You get what you pay for. Ja veurem. Objections here. I ja està. Perfecte. Vale. Seguim. Guardem. I de què? Aneu a mirar. No, de fet veig que aquest puc pujar per aquí. Aneu a mirar a veure si hi ha algú per aquí. Entenc que deve saber ja, no? No veig res per aquí. Vale. Per tant, i aquest està aquí. Vale. Anem a veure què fa. Sí, crec que primer haurem d'anar per aquí. Just what I had in mind. I better keep a keen eye on the one with the light. One by one. Vale. Què fa aquest? Aquest per què? Té anat, vale? És que no tinc gaire clar. Vale, va estar dient aquí, Vale. Si hem de veure en Blecto, per tant he de venir aquí. Però si aquest està així, per què he de matar aquest? No cal. No tenia un xugat, no? Vale, per lo que veig puc passar quan es quedi per així cap allà i ja per aquí. Vale, no es pot. Està bé. Ha de ser fàcil això. Vale. Ah, vale, perquè ja la llum veu més, vale. Reminds me of the war. Let's see. Passa aquí. What's that? Ah, que no ho esperava. Bueno, no passa res. Això passa a les millors famílies. Vale, previst. It'll cost you. I better keep a keen eye on the one with the light. Mai se pot anar de pressa en aquest joc. Ja us ho he dit sempre. One by one. I better keep a keen eye on the one with the light. Okay then. That whiskey has my name on it. I smell trouble. Però bueno. Doncs no veig solució. I got a feeling about this. Sí, jo també. Pensava que sí que hauria d'anar. Let's keep moving. I better keep a keen eye on the one with the light. Sí, però que veig? I got a feeling about this. I better keep a keen eye on the one with the light. Let's stay clear of the lights.
Pues sí, quieto. Por nada tengo que. Vale, vale. És el mateix. Aneu a mirar què puc fer, perquè no ho veig gaire con això. Okay then. I better keep a keen eye on the one with the light. Fins aquí estem d'acord. El problema tenim que aquest no... Mira què passa? Què passa aquí? Just what I had. L'única solució seria ara. One by one. Understood. I got you. Vale. Sí o sí emet aquest tio. I smell trouble. I better keep a keen eye on the one with the light. And Pues whiskey ara, has aquest my ja name. hòstia, a cas. Jo què sé. Should come back on the whiskey. Meat for the vultures. Reminds me of the war. Vale, això que jo penso. Ja paguem I got mostres. a feeling about this. Just what I had in mind. Let's stay clear of the lights. Who needs a shot? Vale, si no puc fer res. Ara. Mira, It works very fast. It ain't hi ha pistoleres, Benvingut a l'edat moderna. heading there. Això no passava realment abans. Bueno, doncs realment hem canviat el programa, crec que es va millor tot i va més fluid tot, Hauré de fer-ho... L'havia d'haver fet seriosament OBS. Bueno, és igual. I better keep a keen eye on the one with the light. A veure, el problema està que puc pujar aquí, puc cridar, puc matar aquest. Jo crec que el que em molesta és aquest d'aquí. El que no sé és si puc disparar és aquí. Reminds me of the war. A veure. Listen. Oh, I want this. All right. There's a sharpshooter. A veure. I know they're here. We got troublemakers here. Let's find Mira them. per marcar. Looking. Gotta find them. door, Sonny. For fuck's sake, where are they? És diu que no, surt el... Gotta smoke them out. Shit. Don't let them get away. És que... Ja sempre dic que disparar mai m'ha agradat. Finds them. Gets their stuff. És dic per tornar These enrere. guys are hiding good. Sneaky motherfuckers. No sé de parar, de fet per enviar-ho. Slipped away. Bueno, no sé la solució. No entraran aquests dos? Se'n van, realment. A veure. Let's stay clear of the lights. I smell trouble. That whiskey has my name on També em feia mal. it. Straight through hell. Looks like the long coats are Right. calling the shots. I better avoid them for now. What the... No? You get what you pay for. Let's keep moving. Vale, hem d'anar més a poc per allà, allà. Allà. On my way. Reminds me of the war.
Listen, here's the plan. We're gonna make a huge pile of straw. Why not just burn the barn down? Well, who's calling? What the hell? Holy shit! Bueno. Reminds me of the war. On my way. What the hell? No és pega fàcil, eh? Veu com passa. No objections here. Is there something? Ui, tens dos endavant. Ai, Well, looks like the long coats are calling the shots. I better avoid them for now. vale. That whiskey has my name on it. Vale, aquest què? I aquest. My thoughts exactly. Això. One by one. Surrounding us! No, hòstia, surto Straight through hell. You get what you pay for. Vale. Pensava que poder passar. You'll see. Vale. The straw. Why not just burn the barn down? Well, who's calling the shots? You or me? Understood. Vale. Listen, here's the plan. Looks like the long coats are calling the shots. I better Vale, avoid fins aquí them. cap For problema. now. Ah, no, el problema el tenia per allà. Okay then. El problema el tenia a partir d'aquí. Jo crec que és que aquest no ho podia fer. I si potser anava bé. Jo pensava que... Primed and ready. No mira. Let's keep moving. It saved me dozens of times. It's just fishing. Vale? Line and sinker. Adéu. Com un va. Should have kept your hands to you. You won't feel a thing. They're gone. Just what I had in mind. Understood. Doncs ja està. Pues res, no? No. Ja està. L'amagat. I smell trouble. Vale. Ja dic, ja. Gravem, no, gent? Ara puc passar d'aquí, veig. There's the boathouse. If he's still inside, I better check. Mira, anem a veure què passa amb l'Hèctor. Hola, Héctor. Què t'ha passat? Door's locked. Nothing I can't handle. Vale, gràcies. S'haurà dormit? Està borratxo? Thanks for getting that open. Damn door locked itself behind me. Are you telling me a big man like you can't handle a locked door? Not quiet like you. Now, what did I miss? All right, O'Hara, you asked for it. Molt bé, pues vamos allá. Okay, let's pull out the big guns. Sorry, boss. We're still waiting for ammo. Jesus, do I have to do everything around here? You come with me to get the damn ammo. The rest Vale. of you dumbasses, keep them occupied until then. Mira, no What's te our plan? Well, my plan was taking out the long coats. They're the guys in charge. If they go down, we might stand a chance here. You've come to the right man. Big guys are my specialty. Recordeu que només Of pot course fer... they are. Ahí, I got something else that might help. See that shimmer on the ground? That's tar oil.
burns like hell, even in rain. Dale. Clar. We grab a torch from the bonfire, wait for someone to step in, then light it up. Well, I guess it's worth keeping in mind. All right, let's get going. And don't forget to keep count. I got my eyes on that whiskey. It's your funeral. Bueno, sembla que tinguis oïdos. Vale, vamos allà. A veure... D'acord, doncs anem a veure què ens feien, ens diuen aquí. A veure... Sempre l'espai ens serveix per el que us he dit sempre. Let's go. Vale, què et diu? L'aixorera de gas. Què és això? Donen ruïdós s'ataca a distància. Ja sabeu que jo no soc partidari d'això. No m'agrada mai això. Soc així. M'agrada més... Hector's here. All right. Vale, aquí sentats, anem a recordar. Hem d'anar... Hem de matar 5 gossagues. Bueno, matem 5. Mata gossaga de la mama. Molt bé. Uf, tinc moltes coses aquí, Vale, d'aquest. Pues anem a veure. I ara aquest tio és capaç de matar això. 18. És que jo passo 18. Vale. Jo més... M'agrada que el mati, I aquí ja l'he vist. Però jo crec que passo a la vista aquesta. Vale, he de ser Kusaka, per tant... Anem a agafar el nostre amic Hector. Get moving, amigo. I anem a moure'ns. Ja us dic, jo per ara, res. No penso en cap moment utilitzar l'armes de foc. En cap moment, no vol dir que no ho faci, Come on, amigo. Come on, amigo. So, Oh. McCoy, is it? Dr. McCoy, actually. Sure. Vale, You're not really què a diu? doctor, right? Well, if you're lucky, maybe one day you'll find out. Vale, aquest està aquí. Let's go. Anem a buscar el doctor per no matar. Some of these screws with my friends. Vinga. I got the tools for the job. On my way. Tienes que ir a Ruiz de 4. Vale. Reminds me of the war. Well, Bien. all right. Vamos bé. Jo crec que hi ha poc a poc. Jo per lo que veig, primer de tot, si aquest sembla que sigui fàcil de matar, per tant. Anem a matar primer aquest. Who needs a shot? That's one. First one goes to me. Next one's mine. Vale, aquest era molt fàcil, per tant, No no ho objections ficar. here. Anem a veure Whiskey aquest. has my Jo aquest name. també crec que és molt fàcil, aquest. Anem a matar-lo. És molt fàcil. Bé que ho tinc, com ho tinc. They got one here. Jo jugo aquestes hores perquè el meu nen també s'ha despertat i he fet dormir. Ara, jo us he dit, va, anem a acabar de fer el capítol, a veure si ho aconsegueixo una vegada. A veure, anem allà i jo crec que deixant aquesta... Jo crec que anem primer per aquest, que serà el millor. Sure thing, amigo. Para. Vale, si aquest sí, aquest el mato amb aquest, doncs ara anem a matar, anem a utilitzar The storm has el arrived. doctor. Vinga, senyor. Vinga, let's My go. thoughts exactly. Vale. I ara ja hi ha un. Let's go. One by one. I esperem que se'n vagi. Bueno, però veig, si és penombra, puc passar, per tant, anem a passar. Objections here. I ara ja, quan se'n vagi aquest cap allà, doncs matarem... Ara, m'ha vist, però si estic amagat, no val! Pay for dying. Bueno, pues sí que val. Bueno, ja ho he vist. Pues
No ho entenc. Jo pensava que si estava amagant no em veien, però ja veig que si estava a prop, doncs sí que em veuen. Curiosíssim. Ai. No. A mi m'ha passat el mateix. Inversió, estic... El que t'he dit, després em miro aquestes invitacions. Que has enviat pel tuit o...? Bé, després ho miro. Calma. Per tuits me les has enviat? Tuits? Per on? És que no sé si m'escoltes. Això, aquest món, per mi encara és molt nou. Ah, vale. D'acord, gràcies, David. Després m'ho miro amb calma. Ok. Acabo de fer... Jo que tinc ganes de veure si acabo primer que tu. A veure. Ja el tenc aquí. Vinga, senyor McCoy, ara no facis el... De fet, com que... Aquí, tio. Ah! Alright, però fes-me cas. Fes-me cas, fes-me cas. Que jo vull... acabar això ja me va. Vinga. De fet, aquest havia d'haver anat aquí. Bé, és igual. Anem a agafar... Anem aquí. Let's go. I aquest camina? És d'ara. Let's go. Comando. Pues sí, però és una veritat. Jo crec que és més bé aquest joc que Comandos. O sigui, Comandos també era un mega joc. Que tiempos. El que no sé si aquest el puc matar, perquè aquest és molt bèstia. Espera, ja el puc matar. És una mica bestiola. Vale. Pues deixem aquest aquí. I aquest teníem per aquí i aquest teníem per aquí. Vale. Ho he deixat, no? Perquè bestiola. No sé si aquest... Bé, aquest el deixem per últim. Let's light this up. A veure si xiula. Let's lure someone. Here. A veure, què passa? I'm gonna drag you out of there. En sèrio? No sé. Making a move. Ah, sí, ho també. What the fuck are you? Vale, a veure. Let's go. It'll cost you. Vinga. Senyor Doctor, aquest joc salvar, estem tot el dia amb la F5, F5, F8, F5, F8, F5, F8... Mira, està plovent com el dia d'avui. No ha parat de ploure. Mare meva, llum. Dr. McCoy, actually. Vinga. Sure. You're not really a doctor, right? Well, if you're lucky, maybe one day you'll find out. Veuen. Bueno, com em veu? Pues no em veuen. Ara sí. Ok, ja veu. Ja veig. I aquest també et veurà, si no vas en compte. Em veu? Em veu? Em veia. Va, en compte? Understood. Hem de fer obrir, si no. One by one. Vale. Let's get moving, amigo. All right. Va, let's go, go. So, McCoy, is it? Dr. McCoy, actually. Sure. You're not really a doctor, right? Ja teníamos Well, dos. if you're lucky, maybe one day you'll A veure find si out. puc matar aquest aquí. Jo crec que no. No, és molt bèstia. Perquè és que com hi ha la llum aquesta, no la puc veure. Per tant, res. Obviem-nos. Vale. Anem a matar aquells. Aquest, el lector, quan mata, és una passada, tio. No me puc resistir. Ja esperar que s'acosti. Patapumba. No fem com passi una altra cara. Time for the rest. Pumba! Let's go! That's one. Com mola. I got the first one. Uah, That all you got? aquí viene el cartero. This way, amigo. Pues m'ha vist, m'ha vist.
A veure aquests grups de Telegram. En un moment. A veure aquests grups. Vale. Tenim grup. Ostres. Vale, veig que no puc parlar. Perfecte. Vale. Que mirem, grup? Està tot, no? Hola a tots. Gràcies per invitar-me, no? Per cert, que si algú, doncs, com jo, defensa la llengua catalana i fa aquestes coses, doncs que recordi que hi ha la comunitat catalana, que veig que no m'ho pensava pas que hi hagués tanta gent al darrere i tanta organització. Us felicito molt, m'agrada molt. Bueno, anem a veure si una mica el capítol, perquè és molt tard. Hòstia, tu, això veure'm aquí més raro. Gràcies per deixar-me participar. Vale, ja està, ja ens hem presentat, després demà fem alguna cosa. A veure si diu alguna cosa. Jo encara estic una mica novell. Vinga, tinc 2 visitadors. A veure, xat. D'acord. D'acord, David, gràcies. Jo no sé si escriu o no escriu, no parla. Jo no estic acostumat encara a això. Bueno, a poc. De fet, fins ara ja vas veure que tímidament vaig intentar fer algun stream fa un parell de mesos, però és que sense fibra és impossible. Tinguent la fibra, doncs sí. De fet, he fet una queixa perquè m'he pillat la fibra d'1 giga simètrica i només m'arriba a 300 megas de pujar. Ja he fet la queixa i ja m'ha dit que retinar aviat. Uah, 1000 metres, tio. Anant abans que anava a 3 megas. Que tiempos aquellos. Ja no ho regalaré a tothom. També us dic que tinc ganes de mirar què diu aquí. Ja ho faré, però és que jo no m'agrada matar amb l'escopeta. Vale, si vinc aquí, mira un poc veure. Vinc jo? Poncho. A veure, no puc matar aquest aquí perquè hi ha aquest. Aquí. I aquest qui m'ha vist abans, No sé què m'ha... Va. Anem a poc, perquè és que aquest joc, si vols anar ràpid, t'equivoques, sempre t'equivoques. Vull dir, és un joc que, bueno, a més en dificultat difícil, perquè és que si fos en dificultat normal, segurament aquestes coses em passarien. Però com que estic jugant en dificultat difícil, no perdona, aquest joc no perdona, té una intel·ligència artificial molt bona. Pot per allà, ja veieu, Let's do this. A veure, Let's go. Vale, perfecte, ho he aconseguit. Vale, a veure. A veure si ara em deixa. Let's go. Vale, el problema el tenim aquest, que depèn de quan mira, no puc, vale, d'acord. Doncs si és així, anem a fer-ho diferent, això. Vale, ja veieu, De per aquí baixi i... De fet, jo crec que faré servir l'altre, Sí, jo crec que ja a poc farem servir el doctor, perquè és que... Va, faig l'última oportunitat. Vale, faig l'última oportunitat. A veure. Aquest és ben interessant. Let's light this up. Vale, verats.
No passa. Ho he de fer amb el doctor, eh? Jo crec que sí, que el més fàcil és que faci amb el doctor. Perquè el doctor ho fa agenollat. Ho farem amb el doctor, perquè és que jo crec que... Això no puc fer-ho? Sí, només podria tirar una ampolla, però rigorosament el tiro. Sempre que veig... Ah, espera, que potser quan està aquí... Amigo... Vale, ja sé què ha passat. Ja sé què ha passat, amigo. Sí, no m'equivoco. Quan està aquí, potser no veu. Perquè aquest està aquí. Elemental, això. Ai, senyor. 17 seguidors, gràcies a tots per seguir-me. A un manco com jo. Perquè realment ja veieu que aquest joc te les porta. Ai, això passa per córrer massa. Bé, torno a insistir que si algú me segueix perquè vol fer streaming en català, doncs no dubteu en seguir aquesta comunitat de gaming en català. De fet, jo he de preparar un banner amb tot el que sigui guapo pel canal de YouTube i el canal de News per fer-ho interessant. Vale. A veure, jo crec que ara la idea seria que quan està aquí... Veus? Ja en teoria no m'hauria de veure. Vale, però sí que em veu. És com ho he fet abans. Estic fent una cosa, repetim per vegades. If you're lucky, maybe one day you'll find out. There's more of them! Vale, anem a fer-ho diferent. Sí, crec que... You're not really a doctor, right? Well, if you're lucky, maybe one day you'll find out. Pot ser que no arribi aquí. Vale, perquè aquí no arribi. Penseu-vos que per aquí és el que m'estava passant. Vale. Vale. Serviria matar quan està aquí. Elemental, que diu, Watson. Sí, fixeu-vos, que si ara vinc aquí... Para! Hem de vigilar, tio, perquè si no, estaria aquí venint. Anem a acabar que aquest se'n vagi, perquè si no em veurà. Vale, la idea és... Hagámoslo, pues sí. Quan estigui l'Héctor aquí és quan li has de donar. Vale? Sí, ara és quan jo li podria donar. Ara. Elemental, que diu Watson, eh? Vale, ja seguim. Guardem? Ens gusta molt? Tonteria, això ens hem de concentrar, que es nota que és tard. Vale, anem a fer aquest. A veure. Anem al 2, no? 2. Ara. Vale. Ja a veure, aquest és aquest. Envia cap allà. Jo per el que he vist, aquest si viene cap aquí no em pot veure, però jo sí estirem per aquí. Vale. No sé, és a dir, a veure, explica'm una vegada. Hi ha coses que jo que no s'entén. Com pot ser que aquest estigui... Vale. Vale. Someone call for a doctor? Never minded the dark. Well, all right. De fet, aquest l'hauria. Sí, però... Aquest. Who wants to have a look? Not interested. No m'interessa. Vale, perquè clar, és una... Reminds me of the war. Whole again. No m'interessa. Intel·ligent que és. Okay then. Vale? Who needs a shot? Però soy tu. Ara! Works very Go! fast. Go, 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 go! Vale, pues... hem de fer-ho diferent, això. Deixa'm-ho pensar. Vale, hem de fer diferent, perquè aquest, de fet, el podem cridar, no? Doncs fem una cosa. El cridem...
making a move. No, no, tu no et moguis. Aquest és un pistolet i aquest també. Me fa molt diferència, mira aquí. Who needs a haircut? A veure, What's the plan? és aquest. Posat, That whiskey has my name on it. Posem blanc. I got a few tricks in here. Who wants to have a look? En teoria, si està aquí, aquest no ho veu. Veu? Aneu mirant. Però serà més fàcil matar. Aquí pillar. Ah, vale, perquè també podia baixar per aquí. Oh, de fet, mira això. Per matar-ho, Bueno. A veure. Sup, boo. Jeje. Like a moth to the flame. Todavía no podría It ver. works very fast. Okay. That's one. One by one. Sí, que ya tengo una. Let's go. Vale. Aquest el podia matar, però és que no cal. A veure, tira aquest. No potser sí, ara. Jo crec que no. Si està aquest aquí. Potser sí. Però potser ho farem i ho farem clicades per... It'll cost you. Aquest el veu aquí, no? Pues potser hauríem de xiular. Jo crec que sí, que serà l'opció de xiular. Vale. Just getting started. Pues anem a xiular. I see. Vale. I'll use my singing voice. And do. Vale, espera. Hombre. This way, amigo. Someone call for a doctor? Who needs a shot? Two down. Perfecte. Un menús. Reminds me of the war. On my way. Vale, vaig xiular. Here, amigo. Sure thing, amigo. Wait. I'd make some noise. Guardem, no? Vale. Jo crec que liquidaria aquest, tampoc cal. No matar. Leave the big guys to me. Another day, another hunt. Well, all right. No maten cable aquest, Is that what? Let's keep moving. No fotis. Tenia aire? Ens dius en sèrio? Ah, vale. My thoughts exactly. A veure. You get what you pay for. A veure. That makes three. Oh, shit. What do I do? Pues ja està, quasi. Més que en dos. Oh, this is wild. Vale. Ja. That's a bag of Leave the wrong. dirty work to me. Vale. Oh, hell. Mira aquest. Woody. Stop fucking with the lights. Fotis, que n'hi ha cap allà. Espera. Good weather for a hunt. Time for the axe. Come on, amigo. Això nou, tio. That's two. Mare meva. Huevo. Got the first long coat. Over there? Pues, No vale. problem. Doncs ja estem. D'acord. Vale, anem al següent. Very funny putting the lights out. Mata el causa de carga en campo. Vale, ja està. Canya de manera. Mira. A veure. Vale. Però t'estic, perquè...
was hungry. Vinga, vaig per allà. Tinc que aquí. Vinga. Ah, és de munició, però això ja ho sé aquí, no? Vale. Vale, aneu mirant. A veure si està per ordre. Està molt bien. Vale, aquí hi ha el gallinero i aquí hi ha la casa. Belleza. Belleza. Guau. Anem a mirar si podem matar aquest. A veure. I got the tools for the A job. veure, belleza. Steady hands. Vale, no puc matar. No hi ha més. Vale, ens costem més. Potser podem fer-ho per aquí. Vale, anem a crear aquest aquí. De fet, jo crec que estaria bé netejar aquí, perquè és que per el que veig em molestarà aquest. Vale, doncs anem a fer-ho. Straight through hell. No tu què és aquí? I wouldn't worry just yet. Anem a buscar aquest. Well, wet beard. And for some Poncho. chocolate. 3 down. Vinga, I can do this all day. i també farem aquest un moment, We need a haircut. per si ens molesta. Vinga. I ja el tenim. I tancarem la llum, per si Let's acas. do this. Vinga. Ja ho tenim, ja el podem acabar. I tenim tota aquesta part negra. Ja aquest sí que anem a quedar. My way. Si et xiula, aquest va a la trampa. Vale? It's my kind of battle. I'm ready. And I smell trouble that saved me dozens of times. Let's throw it. Let's stay clear of the lights. Vale. Shall we continue? Vale. Get moving, amigo. Xiula. Let's lure someone. Yeah, I got it. Not sure I trust this. You won't move. Now 4. Pues mira, fet. Una mica ha sigut senzill, això, You did what you paid Vale, for. vaig quedar. No crec que... Understood. Però jo crec que aquest puc pujar allà i matar aquest. Vale, anem a fer-ho. Keep the pressure on, boys. You gotta be kidding me. Works very fast. Let's shred this house. I got you now. Number 5. Oh, damn it, keep shooting. My specialty. Suposo que no. Veurem. 6. Keep the pressure on, boys. És que si el mato aquest, on te l'envio? You gotta be kidding me. Let's shred this No ho house. sé. I got a feeling about this. Vale, anem a mirar. I una altra cosa, aquí el pots incendiar, però com ho incendies? Hector's here. Amb això. Sí, no ho veig. Never mind. Keep the pressure on. Tampoc veig, és a dir, aquest vale, però no veig el tema aquest de... I que em pot tirar això, expert, no mira ajuda. No ho entenc. És a dir, això es pot incendiar, però com ho incendio?
palla? Ah, vale, la palla, ja està. Per on estan els bitxos aquells? Vale, ja la palla no l'havia vista. Vale, doncs que ara quan torni a passar vagin cap allà, mato aquest. Mira, els barats. Vinga, let's go. We'll see. 7. Vinga, let's go. Perfecte, ja ho tenim. Anem a enviar... encara que no ho vulgui. Nerves are getting on my nerves. A mà d'aquest. Havia de matar els punxos, no? Perquè els punxos... A les que s'agrada... Vale, vale. Anem a aquest aquí. L'hem agafat. No cal, però... És que no m'agrada, tio. És que no... Vale, anem a seguir. De fet, aquest és el casaca larga que havia de matar. Què he de fer? Anem a veure, anem a matar amb un tiro. We got it. És que encara que ho pugui incendiar, jo... És a dir, vale, pots incendiar, però per què? Oh, I won't miss. That from nothing comes nothing. Veus? A veure, ja ho he mirat. És a dir... Anem a jugar perquè és que no ho sé. A veure, si el puc incendiar... És a dir, només pot incendiar ell. The storm is A veure... steady hands. I'm fresh out No el voy a matar. És a dir, ha de ser ell? Vale, si ha de ser ell... No he pensat, que jo crec que primer netejaria. Vale, jo primer netejaria. Anem a primer netejar aquest. Aquest. I aquest. I després anem a fer l'altre. I no sé, vale, anem a fer això. Vale, anem a començar. Vale, anem a fer-ho. Let's stay clear of the lights. Well, all right. There's oil in that water. That's one of the oil puddles. All we need is to light it up. There's a bonfire over there. So, you're a doctor? A real one? You have a problem with that. Entenc que no ho agrada. Lockpicking, sharpshooting. You learned that in doctor school. Entenc això. I'm a man of many talents. Posem. Sí que no ho agrada. És que, vale, es pot incendiar. Però com l'incendio? És que no ho entenc, tio. No ho sé, pas com l'incendio. Vale, a veure. I aquest què? Ignore it. Vale. Okay then. Aquest ignora què. Reminds me of the war. Let's go. Make some noise. Over here. My way. Time for the ride. 5. M'ha vist, però com m'ha vist? Ah, amb aquest. Vale. Deu ja això, eh? Sí, quan estigui aquí xiurà. Vale, va sonar On això. my way. One by one. Nobody screws with my friends.
That's nothing. Keep your eyes peeled. Time to use Bianca. Time to make some noise. It's like a job for me. She's ready. I'll use my singing voice. Over here. Got it, amigo. How many? I don't know. 5. Oh, bé. Andrew, you look ready for more. Vale. Jo fa 5? Jo crec que ara ja puc fer... És a dir, aquí ja no em veu ningú, no? Sí, puc fer la trampa aquí. Vale, pues anem Just doctor. getting started. This is more like an invasion. Hold again. Reminds me of the war. No és aquí. Jo crec que... I got a few. I got a few who wants to have a look. Vale. Just what I had in mind. Ain't got nothing to do with us. Vale, i ara? Aquí. These company jerks are getting on my nerves. Let's go. Apaïmos. Aquest ja està fet. Yeah, I got it. Andrew, Bianca is ready. There. Vale. I ara el doctor. Just getting started. Vinga. Straight through hell. Hold again. That whiskey has my name. I got a few tricks in here. Who wants to have a look? Vale. Well, all right. Voy a preparar, ¿eh? Let's go. Let's go. Vinga, vinga. Let's go. Pumba. Vale. Ara. Vete una mica allà. No sé, mate. It worked one by one. Vale. I'm gonna win this bet. Who needs a hairball? On my way. A veure, ejecuto. 6. Ho he fet. Second long coat is mine. Pues toca el botó. Got a package here. Aquest està. I ara aquest. Let's move out the way. Vale, ja està. Nothing damaged. Ja anem pel segon torn. Vale, ja anem. Està aquí. Vale, ja anem. Con la flor. Puc passar per aquí, eh? Digue que sí, va ser per aquí. Vale, anem allà. Comencem per primer per alt. I got the tool. No hi ha pressa. Què fa, què? So slippery out here. Què és aquest, tio? No fa fins i tot bé. Just what I had in mind. Bé. Seriously, what's the deal with the giant? Hem de mirar, eh? Hem de mirar tots. Get what you pay for. Let's keep moving.
és també en casa. Seriously, what's the deal with the giant bear trap? Bianca, the love of my life. You gave that thing a name? You hear that, Bianca? He's jealous. That's number 9. There we go. 23. 23, per m'agrada. Tens un caçarà. Tinc 3, però és que no en tinc... És que no en tinc el foc. Tampoc m'ajuden gaire. Oh, slippery out Per matar, here. tio. No ho sé. Jo crec que no, però per què fa això aquest? No ho entenc. Fet jo neteja aquí. So slippery La veurem? out Mira. here. Jo no sé per què fa això. So slippery out here. Vale, puc fer-ho bé, no? Veig. Puc matar aquest aquí. Espera, mira. Vale. L'idea bàsica és... Mato aquest amb aquest, però quan arribi... I see. Vale, anem a esperar. I quan aquests marxen cap allà, li dono. Vinga, preparats. Let's go. Vinga, quan aquests se'n vagin, li donem. Disparo. Vale, llavors és... Time for the act. Let's light this up. I esperem una mica, perquè no... You got to place a little easy shot. No és... És ahir, no, mira. Slippery out here. I aquest tio. Vale, doncs anem a matar. Vale, vaig a matar. Vaig a matar aquests. Uau, que aquí hi ha una altra. Uf, està complicat l'aire. És xut? També, podem intentar xular. Let's stay clear of the lights. Understood. No, no. Podem intentar xiular. Slippery out here. Preparats? My thoughts exactly. One by one. Hector's here. Making a move. This way, I need. Què fa? Vai, xiular. Son of a bitch! I aquest per què m'ha vist? Si no m'ha veia. Bad day for Va, dying. jo crec que ja anem prou per demà avui i ja ho hem fet força. Slippery out here. Vinga, deixa'm aquí i demà més. Vale. Menú principal. Gràcies per mirar-me com jugo. Ja és molt tard. Vinga. I sort.